Una gran part de les persones que estem atenent procedeixen de la intervenció que es realitza a Fira Barcelona i són acollits a la ciutat de Lleida. El que detectem és primer les necessitats molt bàsiques d'allotjament i manutenció, però després, posteriorment, ajuden a la detecció d'altres necessitats com poden ser la medicació, escola, targetes sanitàries i sobretot l'estabilització d'aquestes persones a nivell social però també psicològic. Venen fugint d'un conflicte i en un primer moment s'interessen també de com documentar-se i de quin és el procés legal o administratiu per poder-ho fer. Per exemple, aquest matí hem acompanyat a les persones del dispositiu de la Seu d'Urgell juntament amb voluntariat a fer el tràmit de la protecció temporal a la Policia Nacional. Podem diferenciar dos grans perfils, un perfil que estan pensant encara en la seva vida a Ucraïna i la possibilitat de poder tornar-hi i després que estan pensant en quedar-se-hi i per tant també trobar una feina per poder també independitzar-se.